Si separes bé els residus orgànics, tot el barri t'ho agraeix. Perquè el 36% dels residus que produïm són matèria orgànica i podem transformar-los en compost que es pot utilitzar com adob per donar vida. Perquè això sigui possible, és vital que separis bé els residus a casa i també que llencis la matèria orgànica i només la matèria orgànica al contenidor marró. Si tens algun dubte, et recordem que només hi pots llançar peles de fruites i verdura, restes de carn i peix, closques de marisc i d'ou, fruita seca, paper de cuina i tovallons bruts, els taps de suro, bosses d'infusió, marro del cafè i restes de jardineria. I recorda que també has de separar vidre, envasos i paper i dipositar-los al seu contenidor. Som-hi! A la Barceloneta cada dia separem millor. Si separes bé els residus orgànics, tot el barri t'ho agraeix.